Som Maresme Premià de Dalt és el nom del nou projecte esportiu amb identitat pròpia i amb seu a Premià de Dalt. És el primer club que representa la nostra comarca i compta amb un alt percentatge de jugadors del territori i una gran ambició esportiva. Actualment competeix a tercera divisió grup 5è, amb la intenció d'anar pujant a categories superiors i arribar a jugar fins i tot a nivell estatal. El president del club, Cedric Petrosian, i l'assessor esportiu Jordi Gratacós van explicar en roda de premsa les bases d'aquest nou projecte esportiu i van donar a conèixer els tècnics del club, la nova equipació i l'escut que els representa. Com he dit moltes vegades, el fet de quedar-nos a Premià de Dalt és sobretot per l'actitud, la humanitat que han mostrat la directiva del Centre d'Esports Premià de Dalt, amb la direcció del Fran, i també amb l'ajut de l'alcalde, el Josep Triador. Ells sempre han estat disponibles diàriament, contestant als telèfons, en tots els moments, tant els bons com en els dolents, sempre han estat allà i clar, i per mi era una obligació de dir que jo m'haig de quedar aquí, el nostre club ha de créixer aquí i independentment que el nostre club es digui Som Maresme i representa a 30 municipis, clar, el nostre cor neix des de Premià de Dalt. Som Maresme Premià de Dalt continua tenint la seva seu a les instal·lacions del Club Esportiu Premià de Dalt per la bona sintonia i entesa tant amb la seva presidència com amb l'Ajuntament de Premià de Dalt. Bé, primer de tot agrair la confiança del Som Maresme Futbol Club en Premià de Dalt. Jo, sobretot, hi ha dos grans avantatges de tenir un club d'aquesta categoria en el nostre poble, que s'han posat d'acord amb el nostre club, perquè els horaris són compatibles, perquè entrenem pels matins. És un club professional, per tant, és un exemple pels nostres nens i nenes de sacrifici, d'aspectes físics, esportius, nutrició. Per tant, els nostres nens i nenes que pugin del nostre club poden tenir un mirall en aquests jugadors i els nostres jugadors del primer equip o del juvenil tenen la possibilitat, perquè hi ha una afiliació, de poder jugar o entrenar en un equip professional. I bé, ja tenim un cas, el David Villanueva, el Villa, del nostre poble, que ja ha debutat amb aquest equip, un equip professional. Per tant, altres vegades, altres anys que gent del poble que destacava havia d'anar a jugar a altres clubs, tenim el club amb la categoria més alta de la comarca aquí a Premià de Dalt. Per tant, tenim el club de categoria més alta, tenim les millors instal·lacions esportives de la comarca i tenim el club que ha fet una gran feina amb més nens i nenes de la comarca. I també pel nostre club, el Club Esportiu Premià de Dalt, a part de la possibilitat de jugar en categoria professional, també tota aquesta estructura tècnica esportiva, de nutrició, de preparació física, de fisioteràpia que tenen professional, també està al servei del nostre club. Per tant, no només tenim un objectiu esportiu, sinó també aquesta estructura professional que tenen de nutrició, fisios, preparadors físics, també ajudarà a la nostra estructura, als nostres nens i nenes del club, per tant, és un avantatge molt important. Som Maresme Premià de Dalt neix amb l'objectiu de representar la nostra comarca i anar-se fent un lloc important dins del futbol català, amb gran compromís i professionalitat.